Seguidament farà la presentació el Josep Lluís Llor, que ens parlarà de l'entrevista psicoterapèutica a la consulta d'atenció primària. Jo us recomanaria que els que pugueu no marxeu, perquè l'última intervenció és la cidreta que culmina el pastís. L'Anna Maria no mira, però bueno, endavant. Ai, no, que l'haig de presentar, perdó. El Josep Lluís Llor és metge de família des de l'any 83 al Cap del Tebre. És un cap semirural dins del Delta de l'Ebre. És tutor docent de residents de medicina familiar i coordina de fa 5 anys el grup de metges de família de Terres d'Ebre que apliquen teràpies breus als pacients amb trastorns mentals. Actualment és referent de salut mental a Terres d'Ebre i membre també del grup tècnic de salut mental a l'Institut Català de la Salut. Endavant, Josep Lluís. Bon dia. Hi ha coses de la presentació que no diré perquè s'ha donat molta informació aquí i llavors seré així més breu. El grup que coordino som metges de família de Terres de l'Ebre, un és de Mallorca. Tots tenim en comú que treballem a l'assistència primària de fa més de 10 anys i que apliquem algunes tècniques de teràpia breu o fem entrevistes biopsicosocials des de fa anys, bastants anys. Ens reunim d'una forma més o menys diverses vegades a l'any en aquests últims 4 anys. Aquestes dades que presentaré avui aquí són la tercera comunicació que fem. El tema de la utilitat de la paraula i de l'entrevista en medicina té una història recent, del segle XX, però a la literatura i a la filosofia hi ha molts autors, com per exemple Plató o Homer, que ja visualitzaven que la paraula, l'entrevista amb els pacients, era terapèutica. D'això també en parlarem avui aquí en aquesta ponència. Realment les preguntes que volia respondre en aquesta presentació és quins drets ha de tenir la relació amb el pacient, les entrevistes que fem amb el pacient perquè siguin terapèutiques des del punt de vista de trastorn mental. La segona, són factibles a l'atenció primària del nostre país, aquí a Catalunya. I tercer, tenen sentit actualment fer-les sabent els canvis que viu la nostra empresa? Llavors comencem per la primera. És de tot sabut que els psicofàrmacs tenen una utilitat limitada en els trastorns mentals menors, tipus trastorns d'adaptació, ansietat o depressió lleu. Realment, els antidepressius, en els metaanàlisis que s'han fet en aquests últims anys, han demostrat que no tenen eficàcia en les depressions ni lleus ni moderades. Aquests metaanàlisis han confirmat que el grup placebo té molta importància, de l'ordre d'un 40% de millora, mentre que en el grup d'intervenció antidepressiu milloraven un poc més. Aquesta petita diferència que aporta el psicofàrmac no és significatiu. Això demostra que realment l'entrevista que fem amb els pacients, ja amb aquests metaanàlisis, ja s'intueix que realment és important. De les benzodiazepines, ja tots sabeu que estan indicades, segons les guies, d'una forma limitada, tot i que la pràctica s'utilitzen amb bastanta freqüència, però realment tenen un paper limitat. També se sap que l'entrevista biopsicosocial, tal com la defineix Bellón Sameño, que és un metge de família de Granada i que té un article excel·lent a la guia d'actuació a l'atenció primària de la CEMFIC, és una de les referències que he usat amb aquesta, com de les referències bibliogràfiques d'aquesta ponència. L'entrevista biopsicosocial està indicada en els trastorns mentals lleus, que són bàsicament trastorns emocionals, però també en problemes crònics, en problemes mal definits, en alcoholisme, en problemes de somatització. Tot això són el 40% de les consultes que veiem en primària. I com se caracteritza aquesta, com se fa,
com és aquesta entrevista biopsicosocial. Doncs és una entrevista clínica normal, com les que hem après en els cursos d'entrevista clínica, tant els metges com les infermeres, en què hi ha primer una preparació. Aquí he posat dues imatges. Una, la sala d'espera buida. Això vol dir que quan tens el pacient dins, l'ideal seria que no hi hagués gent esperant. Aquesta seria el desideràtum. Però això doncs, és difícil d'aconseguir a la pràctica. Però bueno, si ens podem... Si podem buscar estratègies perquè el metge i el pacient puguin, o l'infermera i el pacient puguin estar més asserenats dins de la consulta perquè no hi ha gent a fora, doncs jo penso que és un motiu bo. Això significa que hem de controlar i hem de poder gestionar les agendes. La part de la imatge de dins vol reflexar doncs, que hem de tenir material ordenat. Vull dir, realment, doncs, quan ve la persona, fins i tot haver llegit la història clínica amb pacients amb bastant problemes, i llavors, doncs, quan entra la persona, no dedicar-se a mirar la pantalla de l'ordenador, sinó mirar la persona. Bueno, ve la salutació, el que no de confiança. En totes aquestes persones, doncs, ja podeu imaginar que els vaig demanar l'acord per poder fer les imatges. L'escolta activa. L'escolta activa és important en aquesta primera fase de l'entrevista. És el lema de la jornada d'avui, però jo penso que és molt útil perquè estalvia temps. Aquests dos primers minuts de l'entrevista són crucials perquè la visita sigui curta i sigui eficaç i no s'allargui i acabin professionals i pacients, vull dir, insatisfets. Si ja dediques dos minuts només a escoltar, doncs t'adones més compte dels motius pel que ve el pacient. De l'empatia i maneig de les emocions, doncs, també no cal dir que és important. Delimitar el motiu de la demanda. En aquesta entrevista biopsicosocial sí que hem d'aconseguir que les persones doncs, puguin relacionar els símptomes que tenen amb el malestar psíquic i social. I d'això aquesta fase. L'exploració física, el registre, perquè en algun moment doncs, hem de poder registrar dades. I llavors ve cap al final de l'entrevista a informar dels problemes biopsicosocials. En aquestes visites, tan important és el diagnòstic físic o orgànic com també la part psicosocial. Sí, la primera sospita que tens davant d'una persona és que té una cosa física, doncs, cal explorar les altres vessants i viceversa. I llavors ve el pla terapèutic que com tot, com en qualsevol tipus de pacient, doncs és important acordar-lo perquè el pacient se'l faci seu. Aquí estaria doncs, des de doncs, donar fàrmacs o fer altres tipus d'intervencions o no fer res, perquè a vegades la pròpia persona té un poder d'autocura i a vegades no fer res també és un tractament. Altres tipus de teràpies que són més específiques, tenen utilitat però si primer s'ha fet tot això que he explicat fins ara. Són tècniques que s'han de fundamentar dins d'aquesta entrevista biopsicosocial. Aquí només faig esment de tres que hem usat el grup que us he presentat al principi. La psicoterapia de la resolució de problemes, que és el llibre que teniu a l'esquerra, és l'altre llibre de referència que hem usat en aquesta ponència i que té molta informació sobre aquesta teràpia i altres teràpies. La teràpia cognitiva i la biblioteràpia, que és la teràpia basada en la lectura de llibres. De la teràpia de la resolució de problemes, hi ha molts estudis fets en assistència primària, en atenció comunitària, al Regne Unit i als Estats Units. I el professional que l'ha donat, la majoria de casos han sigut professionals d'infermeria. També hi ha metges i altres professionals. És una teràpia senzilla d'aprendre, els cursos són menys de 20 hores, i té una evidència alta en trastorns depressius i adaptatius, i mitjana amb altres trastorns. La teràpia cognitiva es basa en modificar els pensaments, com ja s'ha comentat en altres presentacions. Aquesta s'ha fet, l'evidència que hi ha, que és alta, la majoria part de trastorns,
s'ha fet en medi especialitzat. Hi ha algun estudi fet en primària, però són les sessions que són... Es basen, en, per exemple, com un mínim de 10 sessions de quasi una hora de durada, i això penso que no és accessible a l'atenció primària, amb el format aquest complet. Jo penso que en primària el que hem de fer són intervencions més curtes. I de la biblioteràpia doncs, hi ha una evidència bastant bona amb trastorns depressius, no creus? I bueno, aquí us poso uns exemples de llibres. La biblioteràpia sobretot es basa en modificar la forma de pensar d'una forma que sense terapeuta. El terapeuta té un paper aquí al principi i al final, però entremig doncs, és la persona la que llegeix i fa el treball a casa. És a dir, la resposta a la primera pregunta podríem dir que és l'entrevista biopsicosocial sola o amb altres teràpies afegides doncs, ha demostrat certa evidència. Pel que fa a l'atenció primària al nostre país, què podem comentar? Arrel d'un estudi que vam elaborar el grup de Lliteres de l'Ebre en què demostràvem que la teràpia de resolució de problemes era efectiva en trastorns mentals no greus, abarcant un total de 4 sessions i amb una durada total de 70 minuts, vam dissenyar un altre estudi en què volíem aplicar altres tècniques, com per exemple l'entrevista biopsicosocial a sola, o bé la teràpia cognitiva o biblioteràpia. Es basa en un estudi d'intervenció no controlat i en el que el grup de persones s'intervé i s'avalora abans i després. Aquí vam recollir un 50% eren dones i el diagnòstic més freqüents eren trastorns d'ansietat menor, ansietat generalitzada, i després els quadres de depressió major i menor venien en segon lloc. Quant de temps ocupava la intervenció? Aquesta és la distribució per teràpies. De teràpia de resolució de problemes hi havia un 70% perquè era la teràpia que teníem més formació, però últimament anem incorporant la teràpia de l'entrevista clínica només a sola, que és en un 17% de casos. En un 60% de pacients donàvem psicofàrmac. Doncs, respecte a la durada total, ens obteníem en el que és entrevista biopsicosocial, abarcava unes 4 visites aproximadament i amb una durada total de 51 minuts. Això volia dir doncs, aproximadament 10 o 15 minuts per visita. Però en aquesta intervenció realment és important la primera visita, el primer contacte amb el pacient, en el qual realment era pràcticament la que ocupava més part del temps, entre 15 i 30 minuts aproximadament. Els resultats en quant a la millora de l'escala de Hamilton, que pot valorar ansietat i depressió, ho veieu en aquesta imatge, es redueix en qualsevol tècnica. Amb això va una miqueta amb la línia que no és tant la tècnica la que fa en si millorar, com deia el Fèlix al principi, sinó que és en si més aviat la relació que estableixes amb el pacient. En l'última columna és amb els pacients que no donàvem psicofàrmac i també s'observa que no és tant el psicofàrmac, sinó que és més la relació la que permet millorar. En conclusions, observem milloria amb la majoria d'entrevistes, també amb els casos sense psicofàrmac. La durada doncs, era en total d'uns 74 minuts en mitjana i per l'entrevista biopsicosocial només 51, la qual penso que és assumible en atenció primària. El problema d'aquest estudi és que no es pot generalitzar a altres àmbits perquè té biaixos de mostreig, perquè no s'ha fet de forma randomitzada, també problemes de mesura i de disseny, perquè no hi ha grup control. Aleshores, amb la mostra que hem estudiat, podem dir que les entrevistes han estat factibles i eficaces i que una altra conclusió és que calen més estudis en atenció primària amb millor disseny per poder generalitzar les dades. Venen uns comentaris finals respecte a les nostres entrevistes que hem fet.
Els casos que hem recollit aquí, que són 30 casos, com podeu veure, durant 4 anys, és una mostra petita de les entrevistes que hem fet. Realment ens adonem moltes vegades en la nostra pràctica que molts pacients no els registrem. El volum de visites que hi ha, a vegades quan estàs posat en una relació terapèutica, a vegades t'oblides fàcilment de poder passar escales. A vegades també hi ha pacients que no t'acudeixen a la cita. Els professionals d'infermeria pensem que tenen un paper en fer entrevistes a nivell de la consulta. Ja hem vist abans que molts d'aquests professionals porten grups psicoeducatius, però penso que també a nivell de la consulta també tenen un paper. Ja hem vist que amb la teràpia de resolució de problemes molts dels estudis s'han fet amb professionals d'infermeria, formats amb cursos curts. La primera entrevista, penso que és important, el primer contacte que establim amb els pacients és important per poder connectar amb ells i poder fer algun tipus d'intervenció, o no fer cap, només establir una relació. Però per això és necessari tenir una agenda en què puguem evitar aquests volums alts de visites, o almenys poder tenir espais intermitjos de descans per evitar que retrasos de les següents visites. El professional té ell mateix un poder terapèutic alt. Això hi és superior als psicofàrmacs. Aquí, tot i que no es poden generalitzar les dades de l'estudi que presentem, però sí que es vislumbra que es redueixen tant amb els que prenen psicofàrmacs com amb els que no es redueix els símptomes. Els metanàlisis que feia referència al principi de la ponència també van en la línia de que realment és la relació metge-pacient lo important, no és tant el fàrmac. El professional ha d'atendre la seva salut mental per poder fer entrevistes. Realment, per poder ser terapèutics, com nosaltres, perquè la relació metge-pacient pugui ser, o l'infermera-pacient pugui ser terapèutica, realment hem de poder assolir un cert nivell de salut. La satisfacció que es crea en els pacients es transfereix al professional. Això ho hem observat a la majoria de persones a les que hem fet aquestes entrevistes, en què realment no són tant els comentaris verbals, sinó els comentaris no verbals els que et donen un grau de satisfacció molt alt amb les persones que ens venen i que els dediquem una miqueta més de temps d'aquesta forma. Per a nosaltres això és un incentiu per a seguir. Els pacients, després d'aquestes intervencions, tenen més confiança en el seu metge. Això ho notem, la relació és diferent, canvia. Una vegada has fet una entrevista biopsicosocial, la relació amb el pacient ja ha canviat. I després no venen tant a la consulta. Recordo el cas d'una senyora que venia per una cefalea tensional i que havia vingut moltes vegades a urgències, a visites de demanda al CAP i a l'hospital, i vam fer només una sola intervenció, una entrevista biopsicosocial de 30 minuts, i es van tallar radicalment totes les visites que va fer després. Va fer algunes visites puntuals de seguiment, però ja no cap més d'incidència. Per tant, té sentit fer-les amb els canvis que hi ha actualment al LICS, però nosaltres té sentit fer-les per la satisfacció que genera amb els professionals, perquè és un incentiu, i penso que hem d'aprofitar tota mena d'incentius que es venen en la nostra pràctica professional. També per l'autonomia creada amb els pacients, en aquesta idea que comentava el psicòleg al començament, de donar cada vegada més autonomia. Però es necessita que el professional pugui atendre la seva salut i tingui un bon control de la seva agenda. Res més.